paraula factícia, que té el subtítol de Literatura, Periodisme i Comunicació, de fet és no una nova edició, sinó una versió bastant actualitzada i aprofundida d'un llibre meu de l'any 99 que es diu Literatura i Periodisme, en castellà, Literatura i Periodisme, una tradició de relacions promiscues. És una actualització perquè han passat 15 anys, han passat moltes coses, entre elles la reconversió tecnològica, perquè han aparegut nous mitjans, noves maneres de fer, i jo sobretot el que he intentat és aprofundir la proposta que llavors feia, sobretot en el vessant teòric i crític, que és el vessant més poc treballat en aquest camp concret. Han aparegut sortosament en aquests 15 anys antologies i mostres, diguem-ne, de periodisme literari de qualitat, però, malauradament, jo diria que la recerca bàsica, la teorització, continua sent bastant feble. No. Primer perquè l'objectivitat no és possible. Això hem de cal ser taxatiu. Perquè el periodista és un ésser humà, no és un robot, no és un androide, i per tant no és capaç d'una mirada objectiva. El periodista és un subjecte que pot i ha d'actuar amb rigor i amb mètode. Però el debat de l'objectivitat ja fa dècades que està finiquitat. I qualsevol persona que ha fet periodisme sap perfectament que és un impossible. Seria desitjable arribar-hi i hem d'intentar-ho, però no. Jo diria, i no vull resultar pessimista, però a mi em sembla un empobriment de la parla pública en els mitjans de comunicació, a la parla dels polítics i també de la parla privada. És a dir, hi ha una mena d'erosió de la qualitat del llenguatge. I això vol dir que si el llenguatge és més empobrit, el pensament és més empobrit, perquè el llenguatge i el pensament estan molt relacionats. Si parlem malament, pensem malament. No es pot pensar bé parlant malament. Això no té res a veure amb reivindicar un parlar carrincló ni antiquat. Té a veure amb educar la gent jove per parlar amb el màxim de propietat possible i amb el màxim de precisió i d'eloqüència possible. I jo diria que això no va bé. Tenen part de responsabilitat, però jo crec que seria un error atribuir-los tota la responsabilitat. Una altra part de responsabilitat és un sistema dit educatiu, que cada cop és menys educatiu, perquè el sistema dit educatiu està molt girat cap a la simple instrucció tècnica, instrucció en habilitats, perquè hi ha una amputació de les humanitats, és a dir, de les arts de la paraula, dels sabers culturals, i això té una repercussió en les aptituds emparaula-dores dels joves, dels estudiants i dels imminents adults. És a dir, que els mitjans tenen una part de culpa, però hi ha una altra part que és els indicadors i, jo diria també, la qualitat de la vida familiar. És a dir, no val atribuir tot als mitjans o... Bé, a veure, en concret, l'estament polític, la dita casta política, té una part, insisteixo, no única, però sí rellevant de responsabilitat, perquè bona part dels polítics fan un abús tremendo de l'eufemisme, de paraules que tendeixen a disfressar la complexitat i la gravetat de les qüestions socials i que, diguem-ne, tenen un efecte demagògic. Això ho veiem tota hora quan el govern, és un exemple, però un exemple important, quan el govern del PP parla de la sortida suposada d'aquesta crisi econòmica tan forta. O sigui, tota l'estona els efectes dramàtics de la crisi són disfressats amb una mena de llengua tecnocràtica, eufemística, que disfressa i maquilla. Evidentment, això, a còpia de repetició, té un efecte a la població. Bueno, mira, jo sobre això justament és un tema que m'interessa molt i de fet estic escrivint últimament. No es pot parlar de totalitarisme en el sentit clàssic de la paraula, és el sentit que tenia el totalitarisme soviètic o nazi o de la Xina de Mao. Estem parlant d'un tipus de poder que és hiperdominant, molt hegemònic, però que és molt més subtil. A mi m'agrada més parlar de totalisme que de totalitarisme, perquè el totalisme ja no necessita utilitzar l'exèrcit en primera instància i la policia per reprimir, perquè té la possibilitat de fer-se amb les consciències i amb les mentalitats. Aleshores, a la mesura que cada cop més persones de la població, de la societat civil, abracen els ideals del poder, podem parlar d'una societat més totalista que totalitària. I jo crec que la distinció no és
no és bizantina, perquè insisteixo que tenim un poder molt més subtil. Bueno, el que passa és que la indústria periodística està davant d'un repte formidable, en part per una crisi de lectura, no? Per als efectes de la gran crisi econòmica, però també per la gran reconversió digital. Estem en una època de gran canvi de paradigma cultural. El que està fora de dubte és que el bon periodisme té un paper indispensable. El bon periodisme entès com la capacitat d'analitzar, contextualitzar, explicar i interpretar una realitat com més va, més complexa, és insubstituïble. I els blogs i l'escriptura espontània no substitueixen la funció dels bons mitjans i dels bons periodistes. El repte és saber si la indústria periodística, que està passant-ho tan malament, serà capaç, diguem-ne, de reconvertir-se i de mantenir aquesta funció del periodisme, insisteixo, indispensable. Indispensable. Però aquí hi ha molta demagògia, perquè hi ha una precarització de les plantilles, un abaratiment del cost de la mà d'obra periodística, justificat amb la demagògia de que tots podem fer periodisme i tots podem opinar. Això no és cert, jo defenso la llibertat d'expressió de tota la població, però la funció d'interpretar amb rigor la realitat han de fer-la persones intel·lectualment preparades. Això no té a veure amb cap elitisme. Igual que reivindico que un enginyer construeix un pont, i no qualsevol persona, reivindico que una persona preparada per interpretar, perquè té una formació i una cultura, estigui al capdavant d'aquesta tasca, i no qualsevol ciutadà. Qualsevol ciutadà té dret a opinar, però no ho farà ni de bon tros també com una persona ben preparada. Bueno, aviam, jo sempre dic, jo fa molts anys que investigo en la relació entre literatura i periodisme, jo sempre dic que literatura i periodisme són dues activitats diferents, però que tenen una zona de solapament, una zona, diguem-ne, de connexió molt antiga. A mi m'agrada parlar que hi ha una tradició de relacions promiscues entre el camp literari d'una banda i el camp periodístic d'una altra. Estic dient amb això que el periodisme no és un gènere literari, com s'acostuma a dir. El periodisme és periodisme, la literatura és literatura. Ara bé, hi ha una literatura periodística de gran qualitat i hi ha un periodisme literari de gran qualitat. Aleshores, jo diria que juntament amb els literats, podríem dir convencionals, i amb els periodistes convencionals, hi ha un tipus de persona que escriu que es mouen en els dos territoris, amb una mena d'aiguabarreig, que a vegades es mostra molt fecund. Això és el que intento justament investigar a l'obra que presento avui. Aquest aiguabarreig fecund i enriquidor del periodisme literari de qualitat, en definitiva.